Just fa 10 anys, desembre del 2010, vaig arribar a la presidència del meu país, a la presidència de Catalunya. He triat alguns moments especials en fotografies per fer balanç. La tercera foto desperta una gran nostàlgia. Ho veig aquí, la fotografia amb la Carme Forcadell, la Muriel Casals, l'Oriol Junqueras i en Raül Romeva. Això va ser a l'estiu del 2015, just abans de les eleccions plebiscitàries, que havien de completar la consulta sobiranista de l'any 14, del 9-N. I això va ser la creació de Junts pel Sí, la gran plataforma unitària, transversal, plural, sobiranista que es va fer en aquest país ara fa 4 o 5 anys enrere. Una gran aposta per la unitat, que mai no s'hauria d'haver trencat, que mai no s'hauria d'haver esquerdat.